El primer març asiàtic que he fet aquest any. Aquest any, perquè només hi ha un març a cada any, Laura. Un març! Uf! L'experiència del primer març asiàtic que he fet ha estat molt bona. M'ha deixat un parell d'obres, sobretot, que m'han impactat molt. Una d'elles, ja us vaig dir que us la volia comentar més àmpliament, que és Leer Lolita en Teheran. Comencem! Vaig arribar a Leer Lolita en Teheran a través de la Magrata Hostiernos. És una booktuber amb la que coincidim moltíssim amb gustos i quan ella em va parlar tan efusivament vaig saber que difícilment no m'agradaria. Aquesta novel·la és una història autobiogràfica de la seva autora, la Zarna Fizi, que és professora de la Universitat de Teheran i dona classes de literatura. Passats uns anys, la Zarna Fizi, per unes circumstàncies personals, decideix proposar a 7 de les seves millors alumnes que vagin a casa seva per poder comentar grans obres de la literatura occidental que en aquell moment estaven prohibides al seu país. A la Fizi li va passar que inicialment estava molt il·lusionada per tot allò que prometia la revolució, estem parlant d'Iran el 1979, els ayatolars. A ella li semblava que proposaven una apertura, una nova manera de viure i a poc a poc aquesta il·lusió es va veient transformada en una decepció molt gran i molt profunda quan veu doncs, com empitjoren les condicions socials i de vida, sobretot de les dones, a partir d'aquest integrisme religiós que imposa el règim dels ayatolars. El 1981, després de negar-se a portar el vel a les classes de la Universitat de Teheran, Zarna Fizi és apartada de la docència i arribat en aquest moment és quan ella decideix que vol seguir ensenyant literatura, vol seguir ensenyant el món a les seves alumnes, els hi vol donar l'oportunitat de poder pensar i reflexionar i és per això que les convida a unes classes, un grup reduït, un grup de 7 alumnes a casa seva i en aquest ambient és on ella doncs, estudiarà certes obres prohibides a l'Iran. Una de les coses que més m'ha agradat de la novel·la és com el lector percep aquest desencantament que van tenint gent com l'Azar d'inici. Estaven il·lusionats per allò que prometia la revolució. Pensaven que realment allò milloraria la vida de l'Iran. I la manera com Azar Nafisi transmet aquest primer dubte i després desconfiança i finalment decepció. És una manera molt gradual, et cala molt perquè una mica t'acompanya a tu. No? Òbviament tu saps com acaba tot plegat, no? I quan veus doncs, a la Zarna Fizi i els seus amics il·lusionats per aquestes propostes d'apertura del país i tal, doncs tu ja saps cap a on van. Però sí que hi ha molta gràcia en transmetre aquesta sensació de imagina't que tu estàs aquí i que estàs creient en unes certes coses que passaran i com a poc doncs, vas baixant i veus en què s'acaba convertint tot plegat. En aquestes classes que la Zarna Fizi proposa a les seves alumnes a casa, elles repassen obres com El gran Gatsby, Orgull i prejudici o Lolita. I això provoca un contrapunt entre la vida que estan vivint aquestes estudiants en el seu país amb unes determinades condicions i doncs, les decisions que prenen certs personatges en aquestes obres o els fets que es desencadenen a partir d'aquestes decisions. No? I els hi serveix tant a l'Azar com per a les alumnes per prendre també decisions sobre la seva vida, no? I per decidir doncs, coses com si es queden a l'Iran, com si intenten marxar, dir prou al control ferri al que pares i germans les sotmetien. Aquesta desesperació de veure que elles estaven controlades d'una manera molt brutal
però que a més estava permesa per la llei, no? I això amb elles els hi provoca uns conflictes interiors, perquè hi ha algunes de les noies que són creients, que tenien una fe i que veuen doncs, que la seva fe potser està portant a la seva família a fer-les infelices, i això els hi provoca un conflicte intern molt gran. Com us deia, jo crec que argumentalment l'obra no té més, però per mi el contrapunt principal està en el comentari, la informació que Zarnafisi passa a les seves alumnes sobre aquestes obres que decideixen comentar i els coneixements no només literaris, sinó vitals que n'extreuen. Ja particularment quan representa quan l'Azhar encara està a la universitat, però que diguéssim que les aigües ja estan molt remogudes i que ja es troba alumnes que es queixen de que ella no porti el vel a la classe, que es fa un judici als personatges del Gran Gatsby. De debò que aquest judici és molt interessant, perquè nosaltres, òbviament, com a lectors, som persones i apliquem el filtre de les nostres creences a allò que llegim, no? I aleshores, doncs passa que aquesta lectura del Gran Gatsby, amb els ulls d'aquells adolescents en aquell moment de la història on passaven certes coses al seu país, fa que l'obra es llegeixi d'una manera completament diferent a com la podia llegir jo o com la vaig llegir jo en el seu moment. I com Azhar, com a professora, veu que en la classe doncs, aquesta lectura està provocant doncs, conflictes entre ells, discussions, proposa doncs, fer un judici i el llibre i els personatges, on l'obra tindrà un advocat defensor i tindrà un fiscal i tindrà un jutge que serà ella i tindrà doncs, un jurat. I cadascú podrà argumentar doncs, a favor, en contra d'aquests personatges una mica sobre si és o no és moral la història que explica i el comportament d'aquests personatges en la història. De debò que per mi ha suposat una manera completament nova de mirar-me les obres. Sembla mentida, tinc més de 40 anys, potser ja ho hauria d'estar fent abans, no? Sempre he intentat extreure el màxim de les novel·les, però la veritat és que la idea de jutjar d'aquesta manera els personatges per decidir si el que fan és o no és moral, mai se m'havia acudit per una cosa molt senzilla, i és perquè jo m'enfronto a la història sense jutjar, és a dir, al final el que vull és que m'arribi el missatge i jo després ja decidiré amb qui estic més d'acord o amb qui no. Però la idea d'aquest judici moral als personatges d'una novel·la em va encantar, no? I aquest crec que és un capítol, no arriba a un capítol, té la preparació d'aquest judici i després el judici en si. La veritat que crec que és un dels punts més destacables d'aquesta novel·la. És una novel·la que realment recomano moltíssim, no només per la informació que et proporciona sobre l'Iran dels anys 80, sobre tota la revolució, sobre el règim dels ayatolars, sinó sobretot per com aquest canvi de règim va afectar a les persones. De quina manera petits canvis que es van introduint en la societat actuen una mica com allò que es diu de que si poses una granota viva en aigua i la vas escalfant a poc al final, ella no se n'adona que l'estàs matant, però a poc a poc la mates. Doncs una mica és la mateixa sensació, no? També una mica la sensació que vaig tenir amb Conte de la Serventa, amb la sèrie, quan explica d'on ve tot el règim de Gilet, no? Dels petits canvis que havien anat introduint, ara fem aquesta petita cosa i la gent, bé, en parla un parell de dies però després se n'oblida, ara les dones no poden tenir comptes al seu nom, ara no sé què, ara... I a poc van canviant coses amb una mida molt petita, de forma que no es percep com una gran revolució, com un gran canvi radical, però sí que això sumat acaba sent doncs, una dictadura com la que és Gilet, un règim opressiu i un règim sense llibertats. No? És una novel·la que jo vaig agafar de la biblioteca perquè no les tenia totes i novament és d'aquestes novel·les que ara em sap greu no poder tenir per
per poder-la consultar de tant en tant. No descarto que en una de les meves visites a les llibreries de segona mà en algun moment en trobi un exemplar i es vingui amb mi, perquè és una novel·la que realment recordaré molt de temps i que crec que recomanaré moltíssim també. Fins aquí tot el que us volia explicar de leer Lolita en Teheran. M'encantarà saber si l'heu llegit, si és així, què en penseu. I ens veiem la setmana que ve. Adéu!